Senyores i senyors, va començar la funció. Els recordem que una vegada començat l'espectacle no es podrà entrar ni eixir de la sala. Moltes gràcies.
Bona nit a tots. Avui, com tots els 28 de desembre, celebrem des de fa 4 anys aquest acte tan especial per al Museu Faller. I és que un mateix dia com avui, però ja fa 6 anys que ficarem la primera pedra d'aquest meravellós edifici. Per això celebrem any rere any un acte diferent per commemorar aquest dia tan significatiu per al museu. Avui tenim un concert de Dolçaina i Tabal, interpretat per la colla El Rebrot i per el grup La Safor. La colla El Rebrot naix al 2008 i està format per dolçainers i tabaleters de diferents pobles de La Safor. Han participat en actes com la Rebrota Popular, que és una trobada de colles de dolçainers i tabaleters de la comarca de La Safor, o les entrades de moros i cristians, entre d'altres. Des de l'any 2009 dirigeix el grup Pasqual Salort. Home de formació tècnica, és enginyer tècnic superior en telecomunicacions. Actualment es dedica en exclusiva a la música, amb una clara aposta per la formació. Continua els estudis superiors de llicenciat en Història i Ciències de la Música en l'Universitat de La Rioja. Professor de dolçaina en Benitatxell, Ondara, Gata de Gorgos i El Vergel, intèrpret en grups Contramuntana, Revisió en grup, Tocant i Rodant i col·laborador de La Inestable, ha estat premiat en diverses ocasions pels seus treballs de difusió de la dolçaina i també com a intèrpret solista a les ciutats d'Algemesí i Catadau. Per donar pas al concert, començarà la colla El Rebrot amb El Rull, un passodoble composat pel membre i company Josep Maria Bataller i Llàcer, dedicat al seu fill Saül, a qui carinyosament anomenen El Rull. Aquesta peça ha obtès la menció d'honor en la categoria de música tradicional als Premis de Composició Poble de Muro de l'any 2010, dirigit per el director Pasqual Salort, El Rull.
Continuarem amb Nit de bruixes, d'Antonio de l'Assumpción, suite en tres moviments dedicada a la nit més màgica de l'any, la nit de Sant Joan. Al caure la mitjanit, els rellotges marquen les 12 i comença la màgia, bruixes i bruixots solquen el cel. Sortilegi, dansa del foc, invocació del foc, element purificador al voltant del qual es fan conjurs i sortilegis. Aquelarre, al so de ritmes frenètics, la màgica festa s'allarga fins que ix el sol. Thank you.
2 minuts i seguim a la colla de la Safor. El grup de la Safor està format per 10 persones de diferents pobles, escoles i edats. L'associació es constitueix formalment el 1997. És un grup que participa activament al llarg de l'any en moltes activitats culturals i festives, com les festes locals de la comarca o l'acompanyament de la Federació de Falles en tots els seus actes oficials. En 2001 editen el seu primer disc anomenat Contradansa. El 2008, en commemoració de l'aniversari, editen el disc 20 anys de Dolçaina i Tabal en directe. I en 2010, any del 15 centenari del naixement de Sant Francesc de Borja, el grup contribueix a l'esdeveniment amb l'estrena del disc de l'obra Francesc, Home i Sant. Des del 2001, el grup està dirigit per Hipòlit Agulló Ferrandis. Cursa estudis de Dolçaina al Conservatori de València. Des de l'any 1991, es dedica professionalment a l'ensenyament de la dolçaina. Ha impartit classes a diverses colles per tot arreu. És reconegut com a mestre per la Federació Valenciana de Dolçainers.
Té el títol superior de mestre de dolçaina en la seva primera promoció per l'Escola de Música de Catalunya. Com a intèrpret, és membre de la Xàfiga de Muro, Malpasset de Consentaina i la Inestable d'Algemesí. Seguidament, el grup de la Safor ens deleitarà amb Àngela, habanera composada per Toni Salvador Climent, membre de la colla i dedicada a Àngela Ribes Frasquet en commemoració del seu naixement, filla del seu amic Raül, i Vals de l'Ouet, obra composada per Xavier Ricard que dedica al cim d'una muntanya situada a la Serra de Corbera. Amb el caràcter ternari d'aquest tipus de dansa tradicional, la colla ha fet el seu propi arranjament que a continuació podran escoltar per primera vegada. Dirigit per Hipòlit Agulló Ferrandis, la colla de la Safor.
Seguidament, canviem de ritme amb Olga. És un pasodoble novedós per a la música de Dolçaina, amb un caràcter senyorial i elegant, composat pel director, compositor i gran pedagog murer José Rafael Pascual Vilaplana. Aquesta obra fou un encàrrec de Frederic i Isabel que li van dedicar a la seva filla Olga Santa Maria Encinas per commemorar el càrrec de fallera major infantil que va ostentar l'any 2007 en la comissió de Benirredrà. Draps Bruts, ballet per a la colla de Dolçaines i percussió del compositor de Cocentaina Francisco Valor Llorenç. Va ser composat per l'alferès cristià de la filada Alcoyanos d'Alcoy el 2007. La música vol representar una estampa típica de santís pobles mediterranis com és el llevador del poble, d'ahí el nom de Draps Bruts. L'obra comença a mode de passacarrer amb un solo de dues dolçaines que representen a la xicona que camina pel poble amb el mocador ple de draps bruts en direcció al llevador. L'obra evoluciona amb uns ritmes frenètics que volen reflectir la impotència que sent la xicona a l'arribar al llevador i veure que no té el lloc per a poder llevar, ja que el mateix està ben ple de gent. Com acabarà la història? Yeah.
Finalitzem la segona part del concert amb el Fallero, pasodoble original per a banda que fou estrenat l'any 1929, composat pel mestre i compositor valencià José Serrano Simeón, més conegut com el Mestre Serrano. Obra molt arrelada i popularitzada amb la Festa Fallera i que en aquesta ocasió anem a escoltar-la amb l'adaptació per als dolçainers del mestre Xavier Ricart. Per finalitzar amb el concert, la colla de la Safor i la colla del Rebrot ens deleitaran amb Xàbia, pasodoble original per a banda molt popularitzat a les festes de tot arreu de la nostra comunitat, del compositor Salvador Salvà,
que va dedicar al seu poble i que escoltarem amb una versió per a dolçainers, de Xavier Ricart. Ventall obert, rumba per a dolçainers i percussions composada pel gran amant de les bones tradicions, el tabaleter de la Safor, Josep Basset, amb un estil alegre i desenfadat, amb arranjament d'Hipòlit Agulló.
Gràcies a tots pel seu recolzament. Al finalitzar l'acte, tots junts podem prendre una copa de cava i uns donsos al hall. No se n'aneu perquè encara hi ha una sorpresa. Bona nit i fins l'any que ve.